Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Estan veient imatges que estan incloses en el CD Legado Sagrado, que amb la qual pues el grup musical Sagrat, que de bé segur el sona, pues vol tornar a compartir aquests temes que pues han estat recuperats i volen compartir. Estem parlant de Sagrat, aquesta formació valenciana que va començar amb el heavy metal i que estava formada per joves músics de Gandia, d'Enya, Cullera, assajaven en Oliva. Van anar evolucionant i en 1997 es varen dissoldre i ara volen tornar a compartir amb nosaltres aquesta bona música des de Sagrat. Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel en Espai RH Bairén, de primera línia de la platja de Gandia. Avui us proposem parlar de música. Fent una mirada enrere, anem a retrocedir fins als inicis d'este grup Sagrat, que de ben segur que a molts de vostès els sona, a motiu d'este CD, que et dic així a les meues mans. Com ha sorgit? Ells estan en actiu, els diferents membres, en els seus projectes musicals independents, no? Cadascú per el seu camí, però així tornen a reagrupar-se per a compartir amb nosaltres aquesta bona música i, per què no, recordar aquests temps. Anem a fer-ho amb els convidats que ja, bueno, els avise, van a fer-nos una interpretació, una versió en acústic d'un dels temes Desnúdate, que està en aquest únic LP que varen editar en 1994, Cógelo, però serà després. Per a disfrutar de bona música en directe, versió acústica, anem a esperar una miqueta. Els que ens acompanyen són els protagonistes del magazín d'avui, com a mànager del grup Sagrat, Juan Castillo. Juan, molt bona vesprada. Què tal? Com estem? Com va tot? Gràcies per vindre. Vinc a acompanyar. A vosaltres per convidar-nos. És un plaer, la veritat. Anem a recordar d'estos temps la veu del grup, Dani Carmona. Dani, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Tu eres de Gandia? Sí, jo soc de Gandia. I soc la veu, no, una de les veus. Una de les veus, ara, que quede ben clar. Ja ho xerrarem. I també s'acompanya, ell és Nono, Norbert Cervera, guitarra i coros. Nono, molt bona vesprada. Bona vesprada. Nono, Norbert, és igual, és indistint. Com vulguis. El primer que misca. Perfecte. Bueno, conteu-nos, ara veurem un poc amb el vostre manager també com sorgís, no, esta criatura que tenim ací a les mans. Però de què es tracta? Què és el que tenim ací? I si esteu satisfets amb el resultat? De què es tracta este CD? És un recopilatori de les primeres maquetes que es van editar a nivell molt local, molt primari, que una companyia de discos de Càdiz, ara no m'hi sé el nom, es diuen Gadir Records, val, disculpeu. I Héroes del Culto. Pues han tingut la diferència de reunir en tot en un CD pues aquelles primeres maquetes gravades en casset, en una qualitat limitada, pues l'han volgut remasteritzar, augmentar-li la qualitat i juntar-ho tot en este CD, com ha sigut un detall que no ens esperàvem, i bueno, pues així estem pa intentar presentar-ho. No, ara entrarem al detall un poc de com sorgís, no, este treball.
El que porta la música en la sang, no, no, és difícil desfer-se d'ella, no? En una major activitat, menor activitat, però sempre està ahí. Sí, per supost. Això és com respirar. Fer música és com la poesia i com tot. Ho tens, inclús quan te'l falta és com que no estàs, no? És algo, sí. És algo, sí. Jo voldria afegir algo sobre el que estava dient Dani, sobre el disc, que aquesta maqueta que s'ha masteritzat i això, això va ser una maqueta que vam fer en directe, tots en el local d'assaig, en tot l'equip muntat, tots a una, en una platina d'estes de casset, i que després anaven copiant i anaven venent per correu a gent que la demanava, no? Estem parlant que vam moure d'aquesta maqueta igual 500 còpies. No, alguna més, vora 2.000 o 3.000. Sí, sí, pues, uh-huh. Pues en una doble patina, Juan és a casa i en ma casa en una doble patina fent còpies, i fent fotocòpies de la portada i això, que la portada a més era un concert en tavernes i una foto que van fer a la gent. Que sí. Estaven ahí en un moment així d'èxtasis i bueno, volien que fora així, no? Que fora la sí. gent la protagonista d'aquesta maqueta, no? En la que a més anaven, com en el disc, hi ha unes cançons en directe també de l'època, sí. gravades des de la taula de mescler, en la qualitat que això comporta, però és un document sonor que és superinteressant que estiga, no? Perquè estem en un món que qualsevol mòbil ja tens aplicacions que pots fer no sé què i qualsevol ampli de guitarra o qualsevol cosa tens ja un munt de recursos que abans no estaven i que era sonar bé o sonar mal, era tota una peripècia. Però benditos tiempos, no? Aquellos. Sí. Bueno, no sé què dir-te. Bueno, ara parlaré perquè teniu uns quants quilòmetres fets de carretera, molta experiència, no? Juan, manager, des de vos preguntava, manager des de quan? Dic, ara em dirà, a veure, des dels inicis. Sí, jo realment... Això és una família ben avenida. Sí, a veure, jo realment em dediqué a la música part de culpa per ells, no? Perquè vaig començar en ells i tal, no? Pues jo vaig un poquet començar tot parlant en Nono, una reagrupació de components de diferents bandes. Jo estava en un local que de disc jockey i portava en concerts, que era fa molt de temps, la gent ni ho coneixerà, es deia El Bici, en la platja de Xeraco, i allí fent actuacions de grups, i jo vaig anar pescant i repescant els músics que m'agradava per a una formació que vam muntar, i d'ahí va sorgir d'alguna forma Sagrat, no? Sí. I a partir d'ahí, pues, bueno, a lo llarg dels anys jo m'he dedicat a ser promotor de concerts, tot, no sé si te'n recordaràs, fa 20 anys darrere que es feien concerts en Bacarrà, sí. que va vindre Extremoduro, bueno, Hamlet, van vindre molts grups, aquestes produccions les feia jo, era jo el que organitzava els concerts i tal, i ja ara, bueno, ara estic en una empresa de contratació, d'orquestes, per a festes, tal. O sea, vull dir que jo m'he dedicat tota la vida a lo que és el tema de la música com a manager, però vas començar en Sagrat. En Sagrat. I per això la reunificació jo tinc que veure com ells, són tots. Vull dir, sí. No n'hi ha una relació manager-artista, no? És una relació més d'amics i cada un té el seu cometido en el grup i el meu és pues, buscar les actuacions, buscar els contactes, bueno, en fi. Els inicis, en esos, va ser 1989, no? Quan va aparèixer Sagrat. Tu en ese, tu ahí no estaves, en no, ese no. 89, vais a aparèixer en el 94, 1994. Sí, sí. No, en el 97. 97. 97. Ah, la formació es separa del 97. No, no, jo dic que tu, Dani, jo apareix en el 94. El 94. Sí. No, tu sí és fundador, sí. Estàs ahí des del principi. Vist ara, no?, en la distància, com veus tu, com valoraries l'evolució, tot el que ha donat de si esos quilòmetres i quilòmetres de carretera, com dèiem abans de començar la xerraeta, l'entrevista, que és, i si ho divendres, tornàveu diumenge i era actuacions frenètiques, a un ritme frenètic. Faries una valoració positiva de tot el que ha sigut Sagrat? Sí, el que passa és que bueno, hi arriba un moment que això, pues, com a que deus de parar i a veure quin és el següent pas, no? Quan ja t'has patejat tota la península
i ara quin és el següent pas, no? Estem parlant d'una època que internet no funcionava, que els grups es coneixien per revistes, per programes de ràdio, i que l'única manera de que algú coneguera un grup que no tenia discos era anar a tocar a algun local, no? I era esa manera d'anar donant a conèixer. Nosaltres estàvem tocant en locals que estava tocant Platero y Ptú, o estava tocant Hamlet, o estava tocant Extremoduro, quan encara no eren coneguts. O sea, que estaven en el circuit. En ese procés. A veure, hi ha coses importants, que és el tema del mànager. Actualment, poques grups tenen mànager, a no ser que hi hagi un nivell ja d'actuacions o de promoció i tal, i és una figura molt, molt important que caldria rescatar, perquè és realment qui està ensenyant el grup portes cap a fora del local d'assaig, no? O des de la creació, i crec que el que ens ha portat és este temps que qualsevol fa tot i que s'està molt bé, que pugui produir-me les meves gravacions en casa i tot això, però falta el qui ho ven, qui ho promociona. No, és com que estàs, i ja sabem que els músics no saben vendre's. L'ideal és que el músic estiga fent música, dedicat a la música, no? I avui en dia n'hi ha que ser pluriempleat en això. Sí. Tens que fer-te el Facebook, la web, l'Instagram, els cartells... Són massa fronts. Claro, en la producció. I tots tenim la creació musical. Moltes responsabilitats. Ja. I condicionats, perquè un creador el que vol és que la seva creació es divulgue, no? I que la gent la vega i tot això, no? Però no pots tindre tu, no pots estar, no és objectiu. Si tu fas, té que ser una persona de fora, no? I bueno, van tindre aquesta època que sí que van tindre sort de que un membre del grup fora Juan, fora un manager, no? El grup es dissol el de 1997, per què? Val, ahí era un moment que portàvem molt de temps ja a ese regne de frenàtic que estàs parlant, perquè clar, van traure el disc el 94, però no paraven de gravar maquetes, o sea, anaven fent... A més, cada vegada que teníem un cantant, en la primera formació vam gravar una maqueta de tres temes, ese cantant després va eixir, va entrar un altre cantant, que és Juan Carlos, nano. Que ara està també en la reunió, canten els dos. Sí. Parlem de Juan Carlos Benlloc, nano. Correcte. Sí. I ahir va ser com readaptar les cançons a un altre cantant, no? I en el cas de Dani, quan va entrar, també va ser com fer cançons per al cantant, no? Donar-los de faena, les cançons. Sí, perquè entenien també que cada músic té el seu, no? I pot aportar algo nou. A més, ha sigut un grup que en constant evolució, no es van quedar estancats, no? Això també és una cosa complicada després per a etiquetar o per a clavar-ho des d'algun calaix en concret, no? Sí. Després, en 2015, es torneu a reunir, no? Ahir hi havia un treball commemoratiu del grup, com sorgís ese retrobar-se. Explica-hi un poquet el que va passar. El que va passar és que un amic de la banda i alumne d'uno de l'altre guitarrista, i si és així, va muntar un Facebook, com aquell que s'alça un matí i diu, vaig muntar un Facebook de sagrat. I va muntar un Facebook i rapidíssimament, en molt poc de temps, va n'hi haure molta gent que li va donar el me gusta, que va participar, pujar fotos, tal, no? I es va menejar molt. Entonces, a raïs d'això, van fer una paella, ens van reunir i van dir, bueno, què ara, què fem? Perquè pareix que està menejant-se el tema, algo tindrem que fer, no? I és ja quan van començar a tindre les converses en una hoja de ruta molt clara de que era fer tres actuacions, el que és traure material que estava guardat en un caixó, traure-lo i gravar-lo en format CD, que està, per ahí està el C, com es diu, 85, no, 89, 90, 2015. I es va treure ese CD commemoratiu per això, i es van fer les actuacions i ja està. Era el que sabia, el que volíem fer, i era com un dir...
tot autoeditat i intentant recopilar totes les èpoques. I eren temes que es van quedar fora en el seu moment. Sí, algunes sí. I les actuacions van ser en Gandia, Sueca i Dénia. Aquestes actuacions, clar. Després de 18 anys sense tocar junts, ahí és posar-se les piles per a posar-se el dia. Perquè 18 anys són 18 anys. Ens van juntar en un local en Dénia per la primera prova de foc i va ser sorprenent que tots teníem com lo d'anar en bici, no? Sí, que pues, no es perd mai. Les coses anaven així. Com si ahir haguem estat tocats junts. Sí, com les pel·lícules estes de Disney que vamos a componer una canció i comencen a tocar i trauen un temazo. Pues més o menys així, sense tanta floritura, però sí, es notava que ho portaven tots dins i poquet a poquet les cançons anaven sonant sobre la marxa. Ese mateix assaig ja va, o igual va ser massatge in tònics, no ho sé, però ja mos va sonar, molt interessant. Es van decidir, pues sí, anem a fer-ho, En aquesta època, en aquesta ocasió, estava Marcos, que va ser, era el baixista de Sagrat i va ser el cantant de l'última època, Marcos d'ací, i ell va participar en aquests tres concerts. Ell ara se n'ha anat a Escòcia a viure, doncs ara ja ho té més difícil de vindre, sí. Però van trobar un substitut, a David, un baixista de Dénia, també, que està més adaptat molt bé. Per a aquesta última reunió ha sigut ell el que ens ha salvat la papeleta. Però vosaltres, tot i que es va dissoldre Sagrat, heu tingut els vostres flirtejos, no? amb grups, els vostres camins. Sí, el meu cas és que jo crec que he sigut el més eclèctic del grup. No? Jo he estat des d'un duo que es deia Demoliciones Constructivas, que feien ahí com una performance. Sí. Després he estat acompanyant Andreu Mut, un poeta de Dénia, en la guitarra elèctrica i també en pla de donar-li com a més vidilla a lo que és la poesia, no? Encara que la seva poesia és molt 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 original, no? Perquè té un llibre que parla del recorregut de les fruites des de les últimes taronges a les primeres mandolines, les fruites d'estiu, i com a molt cachondotó, no? Entonces, sí. I ara en un projecte de folk sinó un poc barrejat en altres coses. Sí. És a dir, en el teu cas, en Dani? Realitat, ningú crec que hem parat en sec. Jo, després de Sagrat, vaig entrar a formar part d'Encrucijada, un grup d'ací de Gandia. Després vam muntar un grup que es deia Duende, també en Juan Sac, que toca el cantant de la Nada. Sí. Pues ell era el bateria. O sea, sempre hem estat barrejats tots els coneixeu. Sí. I res, i ara estic en un grup que es diu Misteria, també d'ací, de Gandia. Aha. Que ja tenim dos discos publicats, doncs, tots hem tingut prou prou feina. Quan no teniu prou en un grup, pues torneu a fer este treball. Recordem que ací tenim temes en directe, vamos, una barreja, no?, amb temes que he volgut recuperar i que formen part d'este legado sagrado. Van a fer-nos, perquè ara després, bueno, tu ahir ja teniu la guitarra preparada, perquè aneu a fer-nos una versió en acústic, una versió acústica d'aquest tema, Desnúdate, que forma part d'aquest LP de 1994, Cógelo, no? Sí. Com recordeu ese treball, Cógelo? Va ser un poc accidentat, no? Perquè ahir ens va agarrar, va ser un moment en el cantant Juan Carlos va decidir deixar el grup i teníem els temes gravats i va entrar Dani i va ser com una contrarrelonge de posar-nos, perquè tenia que treure-ho ja, teníem l'estudi ja. Estem parlant de quan anaven a gravar un estudi, sí. Aquestes coses, i ja tenien la data de l'estudi i no podia ser una altra, i com que tenien que entrar a gravar les veus, no? La sí. Veu i això. I bé, va ser un poc accidentat. Era un moment també de transició del grup, que estaven també com traient cançons en Dani també, i també com volent traure temes que tenien gravats de feia temps. No? Passar un poquet
dels 80 i entrar als 90. Ja, sí, tot això, la cena, rapidet, sí, una bogeria. Deixar un poquet aquella motxilla i... Sí, però bueno, va ser el com donar un botet més. Mm. No? De fet, el Cógelo, el disco Cógelo, està... N'hi ha una versió oculta que està cantada per Juan Carlos, que ja serà una excusa per tornar a juntar-nos més avant, quan publiquem... Sempre una excusa, si us ho vol. El 2030, per resumir. Quan sí. Vulgui. M'agradaria pues, sí, anomenar els membres del grup, perquè, clar, el que ha fet estar, el procés de tastar el personal de cada un i com a grup, he sigut com a retrobar-te, ahir n'hi ha cançons que jo ni me'n recordava que existien, i he sigut com a tornar a aquest moment que tens 20 i poquets anys, que tenies una il·lusió, que tenies unes coses, i hem volgut conservar això, no? I ara mateix tenim dos bateries, està Charlie, Carlos Cloquet, a una que toca uns temes, i està José Ferrandis, Randy en uns altres temes. En directe s'han tocat les dues bateries, igual que n'hi ha dos cantants. Sí. Primer un cantants, i després un. I han arribat a juntar-nos tres cantants. Quan estava tenim Marcos, un baixista, que és David Fornés, i tenim un altre guitarrista, que és Serafín Mendoza, que és un... que l'anterior guitarrista del grup, Isaías d'ací, pues, per motius personals no pot estar tocant amb nosaltres. I bueno, i vam pensar, bueno, qui podríem dir-li, no? I això que tires per dalt i dius, bueno, amb qui m'agradaria tocar a mi? Jo toco la guitarra, qui m'agradaria tocar la guitarra? Pues en Serafín. I tocar-li per telèfon i el tio dir, arribeu 30 anys tard, cabrons. Serafín en particular... Más vale tarde que nunca. Serafín en particular és un xic que té una acadèmia a València, és un dels millors, acaba de treure un disc en solitari, és un dels millors guitarristes que ara n'hi ha a València, i ha estat 7 anys tocant en la banda mítica valenciana Zarpa, sí, i era el guitarrista de Zarpa hasta fa un any. O sigui que... Bueno, pues amb permís de Legado Sagrado, anem a disfrutar d'esta versió acústica de Desnúdate, un dels temes inclòs en Cógelo, i lo dicho, amb permís de Legado Sagrado, que és esta barreja, no, d'aquests temes fantàstics de Sagrat. Nosaltres ahí, pues sempre, amb la vostra música. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, no, Dani, Juan, un plaer i força per a Sagrat. Gràcies a tu. Moltes gràcies, Dani. I disfrutem de la música, gràcies. Si és que disfrutem amb esta versió acústica de Desnúdate.
agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.